Estem a l'escola Teixidores. Hem rebut alguna notícia de que estan ara amb la campanya aquesta de que volen que els hi arreglin una mica el tema de l'escola, perquè cada any tenen un curs més, estan aquí en barracons i bé, doncs sembla que estan ja una mica apretats, una mica bastant. I bueno, ja estan ja una mica en plan, en peu de guerra. Per denunciar-ho o per reclamar ja el que se suposava que era una cosa provisional i doncs mira, deuen portar 8, no sé si 8 anys poder, amb l'escola doncs així, clar, i cada any entrant una línia nova, bueno, una classe nova, que són 20 alumnes o por ahí, i llavors doncs que clar, és que ja no hi caben. El jardí del silenci. Antigament hi havia una casa de monges i bueno, era el típic lloc doncs, que donaven menjar per la gent pobra, que recollien roba, que no sé què, ¿vale? O sigui, a darrere tenen un jardí, antigament, on tenien un arbre. Bueno, un arbre, un jardí i tal. I es veu que la gent entrava allà i perquè era molt maco i tal i qual. I la idea era que anaven a fer pisos de luxe, amb no sé quants aparcaments a sota, etc. I llavors, doncs, quan van començar, quan ja van enderrocar i anaven a començar a construir, doncs, les veïnes doncs, ja es van baixar i van aturar l'obra. I a partir d'aquí, doncs, tractes amb l'Ajuntament, etc. I això ha portat que al final, si no m'equivoco, l'Ajuntament expropia el terreny i passa a donar la gestió al que anomenem el Jardí del Silenci. I bé, aquí ho estan cuidant i sí que és veritat que també es fan activitats tipus ioga i coses d'aquestes. Després es poden fer esdeveniments, concerts. Les veïnes es van plantar aquí, mai millor dit, perquè mira si hi ha aquí plantació. Això és magnífic. Si em veiés la Marta, que és la que ho porta, estaria encantada que jo ara estigués aquí explicant-vos tot això. Això és un pulmó, això és un pulmó pel barri. Mireu això, això és fantàstic. I guaita quantes plantes, i la veritat és que ara amb calma poder entrar, poder mirar tot el que hi ha, doncs em venia molt de gust. Mira, aquí per tots els bitxets, bueno, hi ha abelles, Hi ha abelles. O sigui, aquí han fet niu, Si ens acostem, espero que no es molestin. Mira com entren abelles. Brutal. Aquí el que us volia dir, aquest arbre deu ser l'arbre que deien. I mireu quina font, mare meva. Això és un llimoner, no? Semblen llimones. Que són falgueres. I més plantes aquí, Teniu aquest espai, crec que inigualable. O sigui, aquest espai és inigualable, de gestió comunitària. Bé, doncs sortim d'aquest Jardí del Silenci. Jardí del Silenci, aquí a carrer Encarnació. Estem arribant ara us portaré a l'Alzina, les casetes d'Encarnació. És aquí darrere, veieu, mira, això ja és una mica a l'espai, ¿vale? Veieu com està la casa, aquesta casa, que està tapiada i tal? Doncs aquesta és una de les cases i la segona, ¿vale? Tot això, en teoria, anava a fora i anaven a fer, i un altre espai que voleu a darrere i pels costats i tot, I amb aquest espai, el que passa, no? Que anaven a construir, el que sigui, els propietaris i no sé quantos.
Total que, ja us dic, hi ha una alzina que, clar, s'han de carregar. Uita-la. Uita, quina alzina. És bestial. Doncs aquesta alzina, que fot, ja et dic, potser té 200 anys, doncs se la volien carregar per poder construir. I llavors, doncs, hòstia, està tancat. I llavors, doncs, els veïns ho van aturar. Ho van aturar i bueno, va haver-hi bastant de jaleo. Ara es diu, veus, el Jardí de l'Alzina, tancat provisionalment. Us comunicarem que, amb motiu de les condicions meteorològiques previstes per avui, aquest parc roman de tancar per motius de seguretat. Bé, doncs, mireu, veus? Ara mateix doncs, hi ha una mica de... A veure si puc passar el mòbil per aquí. Sí, mira. Aquest és l'espai. Aquí estan fent conreu i de més. Veieu quin espai més gran. Aquí hi ha l'alzina. I bé, doncs ara tot això hi ha un projecte. L'Ajuntament al final expropia el terreny en els propietaris i bé, i mentre es decideix a veure què fer amb el terreny, doncs la gent va fent activitats aquí, bé, actuacions, etc. I llavors què passa? Que ara mateix ha sortit el concurs. De fet, em sembla que ja ha guanyat, no sé com està el tema, però em sembla que ja ha sortit un guanyador. Però clar, en aquest concurs el que es proposava era de fer pisos, que és el que també es demanava al barri, fer pisos de protecció oficial, que es diu, no? Però què passa? Aquí hi ha diverses també com associacions i tal, hi ha el Salvem l'Alzina, hi ha diverses plataformes i de més que estan mirant de que es faci, què s'ha de fer amb això, no? Amb aquest espai. Llavors, amb un d'aquests estudis i tal que s'han fet, clar, diuen que si tu aquí et construeixes un edifici, construeixes... Espera, que ho posarem així perquè veieu l'alzina, que és el maco. Doncs que depèn de què construeixis, doncs l'alzina, doncs, si no té sol perquè tu li has fotut un edifici davant, doncs podria morir o podria perdre molta força, no, diguem. I llavors, clar, aquest era el debat. El debat era aquest, perquè dius, clar, si per molt que siguin pisos de protecció, etc, doncs... I llavors, clar, ara estan amb aquest atzucac. Ara hi ha una mica de debat de veure què fer amb això. Per un cantó, els que defensaven que es fessin pisos de protecció doncs volen que es facin, però per una altra banda hi ha un altre sector que diuen que no volen que ho facin pel tema de l'alzina. Per què no agafen l'alzina i el porten a un altre lloc? Doncs perquè moure això, suposo, és complicat i és costós, però bé, alguna cosa s'ha de fer. En fi, aquest és un altre dels problemes que hi ha ara mateix aquí al barri, que com veieu, doncs bé, no hem pogut entrar, no us ho he pogut ensenyar per dins, però es veu bastant ja el que ve a ser. I bé, veurem com acaba,